Quins models alternatius dirigits a la salut mental creus que estan sent els més eficaços o que estan marcant una diferència? Actualment, els canvis en les polítiques públiques de salut mental van orientades a l'atenció comunitària. Els aspectes claus són els determinants socials de la salut, els drets humans i la protecció de la salut o la prevenció quaternària orientada a reduir les pràctiques iatrogèniques. Dins d'aquests models alternatius que creus que estan marcant una diferència, quines creus que serien les característiques que remarcaries o que donaries més importància? Actualment els models d'atenció atenen a la reducció de la violència i la coerció en els tractaments. S'està posant atenció a que durant els ingressos hospitalaris les pràctiques de lligar les persones als llits o la contenció mecànica vagi tendint a eliminar-se. D'altra banda, les dosis de fàrmacs que es prescriuen també s'estan revisant per tal de protegir l'espai vivencial de les persones perquè puguin desenvolupar les seves emocions. I en aquest sentit és fonamental els espais de psicoteràpia grupals i familiars per generar relacions i vincles afectius cada vegada més satisfactoris. Coneixes algun exemple d'iniciativa social o projecte innovador que s'esté desenvolupant actualment amb persones que tenen un problema de salut mental? Alguns dels projectes que estan acompanyant els canvis són el projecte Contenciones Cero, que és una campanya per l'eliminació de les contencions mecàniques. També el projecte de la Casa Polar, on s'està construint un espai alternatiu als ingressos a les unitats de psiquiatria i on l'acompanyament i l'assistència serà ofert per les pròpies persones amb diagnòstics psiquiàtrics. També és molt important l'accés a la informació. Plataformes a internet com Matin Amèrica per a Mundo Hispanohablante estan apropant a la ciutadania noves respostes a vells problemes.